2016-2016, més de 3.500 persones ofegades a la Mediterrània. Més de 3.500 persones. Això és un genocidi, és una massacre. Nosaltres, tota la ciutadania, no hi estem d'acord. Sortirem al carrer totes les vegades que faci falta. I a la frontera sud tenim el laboratori de l'acord de la Unió Europea amb Turquia. Mai hem d'oblidar això. A la frontera sud, cada dia hi ha violacions de drets humans. Cada dia. Ara mateix hi ha violacions de drets humans a la frontera sud. Obriu fronteres! Obriu fronteres! Obriu fronteres! Open borders! Open borders!